original i valent, perquè s'hi aborden qüestions o dubtes freqüents que a voltes queden somorts i sense resposta en la comprensió del lector, i que per experiència pròpia he escoltat moltes i moltes vegades. Un encert de l'autor. A partir del capítol tercer entrareu en la Catalunya més contemporània, on s'analitzen els precedents i les causes de la crescuda imparable de l'independentisme fins a arribar a una data transcendent. A parer meu és la del 1 d'octubre. Perquè tot i que alguna gent ja n'estava convençuda, el comportament de l'Estat aquell dia demostra a una majoria de la població que se'ns tracta com una colònia. I a la derivada de l'1 d'octubre, amb la ratificació del 27 d'octubre del Parlament i l'aplicació del 155, per primera vegada des de la mort del dictador, l'Estat espanyol ens confirma als catalans, però també als espanyols i forasters, que Catalunya és una colònia. Som una colònia, una nació colonitzada, i se'ns tracta com a tal. Tanmateix, com a lector, en els capítols 5è, el per què i el què i el nom i el com la República Catalana Independent, i el 6è, propostes i línies d'acció de la cultura, esdevé apassionant i creativa, perquè les valoracions i judicis de l'autor se centren en el nostre avui, perspectives del nostre demà. Amb un encert que des del meu punt de vista encomiable i clarificador per a tots els que creiem que l'alliberament nacional és el desllorigador dels alliberaments socials, dels vells i nous reptes que una societat en crisi permanent, però ara emportada al màxim, necessita per la pervivència de les persones que l'habiten. Us deixo amb un text coherent i necessari. Lluís Llach. Gràcies.